La Policia Municipal ha editat aquest any el seu primer calendari solidari i han participat 11 associacions de malalties rares o minoritàries i els beneficis es repartiran entre dues entitats que es dediquen a dur el somriure a les persones que més ho necessiten. Avui parlem d'aquesta iniciativa i ho farem amb un dels agents de policia implicats, amb Antoni Villar, i amb el president de l'entitat, te visito, te felicito, Diego Fernández. Comencem. Toni, Diego, Diego, Toni, què tal, com estem? Molt bé. Benvinguts aquí a Canal Terrassa. Moltes gràcies. I d'entrada felicitats als dos per aquesta, per aquesta iniciativa que està tenint un, un ressò força, força generalitzat. Uh, escoltem, estem, estem ja a mitjans de, de gener, però això no, no treu que no puguem encara parlar d'aquest calendari, que encara és a la venda, no? Correcte. Uh, Toni, explica'ns una mica com se us ocorre a la policia municipal fer un calendari d'aquestes característiques. Estem acostumats a calendaris de, de bombers o que busquen un altre tipus de, de calendaris, en aquest cas, en el cas vostre, per què veu optar per fer aquest calendari solidari? Bé, doncs la... t'explico com va sorgir una miqueta la, la idea. Va sorgir a un ascensor. No? Sí. D'una forma molt curiosa. Ens vam ajuntar a uns quants companys, ells ja tenien una idea molt clara, el José Antonio, la Maite i el Manolo, ja tenien una idea molt clara de, de fer un calendari solidari. I bueno, es van topar amb mi i van dir, escolta, tu que normalment tens vincle amb les associacions de malalties infantils, què et sembla si fem un, un calendari solidari? Dic, doncs vinga, posem-li fil a l'agulla i fins ara. Aquí estem. I el, el fet de fer un calendari solidari, perquè des de fa uns anys és molt habitual trobar, trobar calendaris solidaris, no li veu trobar cert risc de dir que un serà un entre, entre tants altres que potser no trobarà la sortida? era un risc, però sabem que no és un entre tants, perquè verdaderament quan el tens a les mans ja, ja veus que no és, no és el, el, calendari que pots trobar a qualsevol lloc, sinó és un calendari diferent, un calendari que edita normalment la policia, que edita bombers, eh, uh, la gent està acostumada a una altra cosa, no pas el que es trobaran quan tinguin el, el calendari a la mà. Ah, uh, després parlarem amb el amb el Diego perquè és una de les, de les entitats beneficiàries d'aquest calendari, però abans Toni, expliquem el format que veu es col·linho veu fer un, un calendari solidari de dir fem un calendari i destinarem les vendes a entitats solidaris, sinó que el, els protagonistes són el fet que els protagonistes ja són part de la solidaritat del calendari, no? Sí, correcte. Bàsicament les són associacions quan totes es van posar en contacte amb, amb, totes, amb totes elles. Uh, els hi vam oferir ja el, el, el projecte, els van dir, mira, és fer un calendari solidari per part de la policia municipal i però els beneficis no seran per vosaltres, sinó que seran per dues associacions per que que són d'animadors eh, hospitalaris. Bueno, tothom contentíssims, evidentment, i demostrant la seva solidaritat, perquè normalment aquestes aquestes associacions sempre busquen una finalitat del benefici per les línies d'investigació de les seves malalties. Però en aquest cas repercuteix, o sigui, la seva solidaritat repercuteix a tota la societat. Mm. Perquè bueno, els diners recaptats, com ja hem dit, van a dues associacions que van pels hospitals i qualsevol nen que estigui hospitalitzat, sigui de llarga o curta durada, de curta estada, doncs podrà beneficiar-se dels de la companyia d'aquests grans artistes. Al llarg del programa anirem, veure, anirem, ve anirem, veient fotografies de, dels, dels 12 mesos de, de l'any, uh, però deixa que, deixa que comencem per la del desembre, perquè és una mica la que resumeix tot. No? Aquí surten representades les, aquestes 11, de fet ja veiem pels colors de, de samarreta, sí que aquí són aquest, surten aquestes 11, 11 entitats, que les podríem dir, però és que tardaríem, perquè són, són realment moltes. Eh? Ah. I si en dic 3, em direu que la gent les ha de Però totes. podem dir les 11, són, <laughs> són molt fàcils de dir. Doncs mira, són l'Associació Espanyola d'Enfermedat de, de Besset, l'Associació Charge Espanya, l'Associació de Diètics de Catalunya, l'Associació Felan McDermott, Cors Lluitadors de Duixent, El Sonyo d'Aaron, contra la fibrosi quística, també, els dèficits immunitaris primaris, la histiocitosi, l'Associació Sant Filipo i la Lliga Reumatològica de Catalunya. En alguns casos, l'entitat, en altres, la, la malaltia. Sí. Uh, els ha agradat participar en aquest calendari? Molt, molt. S engrescat... Tot i ser no beneficiaris, bé, clar, sí. hi han participat però no, no se'n no veuen beneficiades. S'han engrescat totes les famílies al 100%. I eh, bueno, nosaltres, particularment, ens ho hem passat molt bé. Tots els companys, els 32 companys que han intervingut en, en el calendari s'ho han passat molt bé. O si sigui, és el sentiment de... que, que, que hi ha a la plantilla, a tota la plantilla de la policia municipal. Eh, hem dit abans que un calendari solidari n'hi ha molts i bueno, quan un diu hem tret un calendari solidari sembla que bueno, sigui un entre tants. No? Però recuperarem ara imatges de quan el veu presentar el 15 d'octubre a Parc Vallès, uh -huh. que amb les imatges ja veiem que no és un calendari més. No? Ja veiem que la repercussió social que va tenir Uh, aquí tenim la companya Mariona Tomàs, va ser més... Ja, ja, ja donava peu que això seria més gran del que del que podia imaginar, no? Sí, la veritat és que sí. Uh, mentre, parlem ara, el, perquè estem parlant amb el Toni Villar, que és, que és agent de la policia, però aquest calendari hem vist aquestes 11 entitats que, han, que han participat, però són dues que, que se'n beneficien. Una és Palla Pupes i l'altra és Te Necesito, te felicito, ho dic bé, oi? Te visito, te Però, felicito. No, no ho direm mai bé. <laughs> Molt bé. Uh, que és el, el Diego Fernández, que el tenim, el tenim aquí. Uh, Diego, escolta, el fet que us hagi caigut això una, una mica del cel, no? Aquest, és com un regal que us, que us deu haver vingut, no? Que els beneficis d'aquest calendari, en part, us vinguin cap a vosaltres? Sí, molta gratitud i molta responsabilitat, perquè a l'alçada de tots aquests nens que han posat la seva imatge i tal nosaltres només tenim paraules de, de dir-li moltes gràcies, moltes gràcies i moltes gràcies. Nosaltres som conscients de la tasca que fem cada dia perquè fem una tasca que creiem nosaltres que, que és necessària en aquest moment i més, i més serà que hi ha tanta, tanta crisi. No? Mm. vosaltres sou una entitat relativament nova, no? Sí, bueno, portem ja quatre anys. Quatre portem anys. quatre anys, eh, som de, molts som de Vila de Cavalls, altres de Terrassa, altres de Barcelona, van començar un grup d'amics, un grup d'amics amb ganes i amb una inquietud de fer alguna cosa per als altres. I bueno, van començar fent un, un espectacle en benefici de Prodis a l'Auditori fa quatre anys ja. I tenim, eh, per fer un espectacle en petit i gran format, a teatres i a una casa particular, i sobretot a fer visites hospitalàries d'animació. Uh, ah, quan, quan sou a l'entitat i més o menys com us distribuïu la feina? Tu, tu, per cert, tu ets Feliz Mundi, no? Sí, jo sou Feliz Mundi. A veure, jo sóc el creador, el creador i el que, que vas muntar-me en aquest fregau, no? Eh, la meva, jo sempre he sigut voluntari, tota la vida he sigut voluntari i abans eh, qualsevol podia anar a un, un hospital. Eh, ara no, hi ha moltes traves de burocràtiques i tal, de seguros, responsabilitats... I mica en mica eh, ja portem cinc anys fent visites presencials d'animació a l'Hospital de Valdebron, eh, periòdiques, per setmana, setmanal, i també hem anat a Sant Joan de Déu o a qualsevol que necessitem anar a presons, hem anat a, avant, BAM, treballar per prodis, tot altruista i tot de voluntaris i tot amb tot el cor. No és només per nens, doncs és per... Sí, bueno, eh, nosaltres és per, per tothom que, Tothom quasi de somriure, no? Sí. sí. Uh, L'altre espai a és una mica... Quin, quin tret diferencial teniu? Nosaltres, nosaltres de Pallapupes... A veure, a Pallapupes, els pallassos són professionals. Ja tenen un sou i tal. Nosaltres som tots voluntaris. Això de primeres. I de segona, que nosaltres estem, estem treballant un projecte molt bonic, que aprofito per dir-ho, Eh, te visito, te felicito, va començar amb un somni meu de que, que ningú, que cap nen, al seu aniversari, si està hospitalitzat, eh, nosaltres podem eh, donar-li un somriure i passar aquest moment del seu aniversari eh, una miqueta diferent. Hem, estem treballant a portar-li una caixa, una caixa regal, que col·labora difer diferents associacions, portant llibres, Raquel Sirera, eh, les històries de Sofia, eh, hem fet una revista, posem eh, jocs de màgia per web i tal, uh -huh. perquè sigui interactiu, i volem portar aquest present a, a, on, a on arribem i bueno, buscam, trobam mecenes, això és el nostre treball. Uh, com, com veu saber vosaltres que seríeu beneficiaris d'aquest projecte? Ho veu ser des d'un principi? O ser... Va ser una sorpresa total. <coughs> Va ser una sorpresa... A veure, jo crec que qui sempre recoge. I nosaltres, sempre que ens han trucat, a veure, falta una, una animació i tal, ja anem nosaltres, ja anem... I mira, i al juny, em sembla, el 21 de juny d'aquest any, va trucar el Toni i va dir eh, pots una, eh, una, una reunió a, a la comissaria? I uf, bueno, no, malament, no, això no, malament, ja, no comencem bo. malament. No, no, i després ja vaig veure tota aquesta gent, tots aquests nens que jo, hi havia nens que ja coneixia, i tot és gratitud, jo no sé, em va, va, va agradar molt. Ah, expliqueu-nos una mica, ara, mira, ara veiem aquí una de les, de les fotografies, uh, ah, expliqueu-nos una mica com ha anat el procés de... No sé si, Diego, tu també has participat en la tria de fotografies o com què s'ha fet o què no s'ha fet, però en tot cas, Toni, tu segur... Sí. Com, com heu triat les... Teníeu les, les 11 malalties aquestes que volíeu, uh -huh. que volíeu il·lustrar. Sí però com heu dissenyat, perquè veiem, hem vist aquesta, però en veurem d'altres, i surten agents de la policia uh -huh. amb una certa actitud juganera, no? O, sí. O que fa una mica teatrera, també. Sí, perquè volíem com, donar... Com, aquest... com heu pensat aquestes? Com heu tingut a consolidar aquestes històries? Bueno, la veritat és que és una miqueta de tot va sorgint. Nosaltres pactem la sessió amb, la, amb, la, amb els pares i amb les mares, diem, bueno, tal dia, a tal hora, anem i tenim una, una idea, tenim una idea més o menys del, del que volem que surti al, al calendari. Quina, quina és la fotografia? Més o menys la, ja ja tenim dibuixada. I, però bueno, va sorgint. Va sorgint. El fotògraf és el, el Manolo Meléndez, que és company nostre mm. també de, de la policia, i és ell també, i entre tots, entre els quatre, entre els quatre que som més o menys l'equip de producció, doncs decidim, aviam, quina és la, la millor fotografia per poder-la plasmar aquí al calendari. Però ja et dic, és, va, va sorgint, va sorgint, perquè, per exemple, podem explicar anècdotes, ja et dic que totes són molt... Eh, bueno, es van implicar molt, hem rigut molt i molt engrescat. Però tenim, per exemple, a, la, aquesta, la de maig, la del Marc, de diabetis tipus 1 d'aquí de, de Terrassa, la dels motoristes. I aquesta fotografia, per exemple, va sorgir, no era la que nosaltres teníem originalment eh, pensada. Però bueno, el Marc ens va donar tant de joc en, a la seva sessió, jo crec que li podíem fer, li podíem fer un, tranquil·lament un calendari per ella. Eh? La veritat és que sí. Uh, va sorgir. Aquesta fotografia va sorgir. No era la que nosaltres teníem pensada. No era la que teníem pensada, però és la que va sorgir. Exacte. I, com la resta de companys, eh, perquè això, com dius, va, va sortir amb un ascensor. Sí. No sé quin ascensor era, però <laughs> m'imagino que no era un ascensor de l'Empire Estet que hi caben 30 no. persones, vull dir, hauria de ser poc, hauria ser 4 o 5. Uh, quan veu fer la proposta de la resta de companys de, del cos, com, com s'ho van prendre? Van, partici van voler participar tots o alguna reticència? Dir, ostres, potser ens posem en un, en un camp que no ens toca. Com, quina resposta veu tenir? El que vam fer va ser presentar el projecte als nostres caps, que, bueno, que en cap moment vam posar cap trava, tot el contrari. Estem molt il·lusionats i també molt, molt engrescats. També. Ens han facilitat absolutament tot, els sotsinspectors, l'intendent el, major li van fer la proposta i dir sí, sí, ens van tirar tot endavant, sense cap tipus de problema. I, bueno, tal com anàvem necessitant agents, companys, doncs demanant perquè estan representades gairebé totes, totes les, les divisions que tenim a la policia municipal de Terrassa, des d'investigació d'accidents, districtes, està la UPI, el, els companys de, de Paisà, eh, uh, estan els, eh, uh, bueno, hi ha ja, ja, els de la policia ecològica, estan tots representats a, a aquí. I bueno, anaven trucant, escolta, vols sortir al calendari i farem la sessió tal dia. Ningú va posar cap problema, tot el contrari. O sigui, els nostres companys s'han volcat tant que inclús un company va venir expressament de les seves vacances, que estava a Tarragona, jo el vaig trucar i li vaig dir, escolta, Alberto, que demà fem una sessió. Dius, estic al càmping, estic a Tarragona. Diu, però cap problema, ja hi pots comptar amb mi, que pujo a Tarragona, faig la sessió i torno a baixar. O sí, sigui, perquè vegis el tipus, el nivell d'implicació que, que hem tingut a nivell de plantilla. Ah, és que anem veient fotografies que van passant i, i estem veient que l'únic que hi ha una mica en comú, a part dels, dels agents del cos, és aquesta mena d'os, bueno, una mena d'os no és un os, que de fet ens l'heu portat, sí. portat aquí físicament, que el tenim aquí segut, sí. És l'os. És que lo... Explica una mica qui és aquest personatge, quin, quina funcionalitat té, per què un os... Quin... Qui, és el, qui el és. fil conductor de, de tot el calendari, de tota la història. Qui té el calendari, més o menys ja pot, ho pot veure, que a vegades surt de normal, surt un os, que a vegades fa de trapella, a vegades fa dos que estava jugant al carrer o que passava per allà. Fins i tot veiem que el busquen, no? I, exacte, <laughs> perquè és que després, en el moment que surt amb un antifaz, ja podem dir que aquest és l'os dolent. Ah, sí, és, com té dues, dues, sí. dues, dos comportaments, per entendre. Bueno, són dos ossos, tranquil·lament. Poden ser ah, són dos, dos diferents. Podrien sí. ser dos diferents. Sí. sí. <laughs> Aleshores, tenim l'os normal, que ens podem trobar cada dia al carrer, i tenim uh, l'os dolent. que aquest, afortunadament, hi ha pocs. Però, bueno, gràcies a l'Aina el van detenir, eh? a la plaça Vella, a mentre, que... robava, mentre estava robant a una botiga de xutxes, les sí. posar -la a la presó, no? També, sí, sí, tant. No? Sí, aquestes són les nostres garjoles, les de veritat, les de la policia municipal. Uh, escolta, aquestes fotografies, evidentment, com, com que hi participen malalts d'aquestes malalties minoritàries o rares, uh, quin, no sé si hi ha hagut algun cas o alguns casos que, que hagi estat complicat fer la fotografia, que aconseguir uh. que el, el, el nen o nena fàcil el que vosaltres volíeu que fes. La, quina, quina complexitat ha tingut el fet de tractar amb nanos que necessitaven una explicació potser afegida. Bueno, com ja t'he comentat al principi, el... ja teníem una foto fixada, més o menys, del que nosaltres volíem. <coughs> Perdó. Una foto fixada. Aleshores ja sabíem, com, com coneixem les malalties, sabíem quin tipus de complexitat ens podíem trobar. Aleshores, els que, per exemple, amb el pol de Sant Filipo, Eh, és una malaltia que es, eh, malauradament s'està complicant una mica i el Pol ja sabíem més o menys la, la fotografia que volíem. Amb l'Aina doncs, també. O sigui, només teníem una, foto, una fotografia i ens havia de sortir aquella fotografia. I ens va sortir. Ja està. Jo he viscut el dia a dia amb ells des del primer dia amb un grup de WhatsApp i eh, no, la veritat és es que totes les famílies, la disponibilitat i tot bueno, que es respirava un amor molt, molt bonic i tot molt, molt agradable. Eh, això, jo el primer dia he estat allà escoltant tot i la veritat és que una passada, una passada. Diego, una mica per vosaltres, què us ha suposat el fet d'aparèixer en aquest calendari? Uh, Sou una entitat, com deies, dèiem, relativament jove, 4 anys, però bé, bueno, sí. les entitats a vegades costa, costa que es facin conèixer. Quina, què us ha suposat per vosaltres? Uh, us ha conegut més gent? La repercussió que ha tingut per vosaltres? Quin ha estat? Sí, la repercussió, jo crec que eh, és com tot, és, això és més mediàtic. La nostra feina ha sigut més eh, així una miqueta a l'ombra, no? Durant quatre anys. Però la fulla de ruta que portem ja ens considerem una miqueta ja eh, que portem ja bagatge. Un bagatge molt, molt bonic i, i molt orgullosos. Uh, Explica'ns una mica també vosaltres com a entitat com subsistiu. tot és molt voluntària, ja, ja ho he dit. Sí, tot però és... no sé si rebeu aportacions i si la gent pot col·laborar amb vosaltres si sí, nosaltres bueno, tenim socis, tenim socis, eh, eh, Primer eh, tot, eh, els primers anys eh, han sigut molt, molt sacrificat de tots, de tots eh, els components. Eh, hem treballat molt perquè volem ser innovadors. Ara mateix tenim que eh, fer que si fer la web, el blog, la, eh, tot Facebook... Eh, de, hi ha moltes coses, que molt treball darrere i després que, que et coneguin, no? Que et coneguin i, i, i fer, fer camí, fer camí. Això és el que estem molt, <coughs> molt orgullosos. Uh, Toni, sabeu d'altres cossos que hagin fet alguna cosa, algun projecte similar? Sí, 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 sí. hi ha molts, bombers, el SEM, moltes, algunes policies locals, coneixem Guàrdia Civil... Coneixem... Però amb aquest format de que participen entitats que no se'n beneficien? Doncs no ho sabem. Nosaltres jo crec que aquí sí que hem donat un pas molt important no? de donar aquest, aquesta relevància, de que les malalties, verdaderament les associacions, són les solidàries en aquest, en aquest aspecte. Toni, la policia normalment, és, o moltes vegades, és, és vist percebuda per la població, a vegades com a que ajuda, que ajuda, altres també sabem que té connotacions eh, negatives, a vegades rebeu per totes bandes també. En eh, aquí voleu destacar també aquesta part més humana, més solidària. Correcte. Els bombers també fan, per exemple, fan la marató de sang, organitzen eh, entitats que no són dins del seu camp propi de treball, però que sí que, que volen demostrar doncs, que vosaltres, a banda de fer la vostra feina, i que, que també sou persones i que teniu aquesta vessant humana que potser a vegades fins i tot, com, com que veieu el perill més a prop, fins i tot teniu com més sensibilitat no, amb aquest tema. Sí, sí. és cert. I bé, bueno, arrel d'això que comentes, doncs també dintre del que és, ha sorgit de la policia però no està vinculada a la policia, hi ha una organització que es, diga, es diu Egaracops Walkers, que fa també events solidaris per recaptar diners per a les investigacions de malalties infantils, a més a més de participar activament a una prova esportiva solidària, no competitiva, que és l'Oxfam Intermont Troy Walker, i també uh, recaptant diners per a Oxfam Intermont. I l'acte que feu ara en feu un aviat, no? Un dia sí, feu... sí i ara cops, ara fa el dia 21, farà aquest dissabte, farà un, un acte al Teatre dels Salesians, que es diu Canta Màgia, amb el que actuen precisament <laughs> els te visito, te felicito. És això de siembra i recoges, doncs pues és això. O sigui, entre vosaltres ha sortit una mena d'una relació... Simbiòstica, sí. sí. Sinergies. Uh... Ja treballàvem d'abans, també. Sí? Sí. Entenc que, la... que pot haver-hi una segona edició d'aquest calendari. I tant. Bé, bueno, segona edició ja seria una nova edició, del 2018. 2018, ja estem treballant. Ja hi ja esteu pensant? Estem pensant, ja. Sí? ja estem pensant, hi ha sí. alguna cosa que es pugui pensar? El, no. El format seria més o menys semblant? O... No ho sabem. El protagonista el tenim... podrem canviar sí, no o serà el mateix? No ho serà... no sabem. Serà... El oso. Uh, bé, ja esteu treballant. Esteu fent ja fotografies o encara no? No, encara, encara no. no. Encara, no. No, en encara no li hem donat el, el format, però sí que estem... Està al cor fer el calendari del 2018. I, i abans del calendari, quina col·laboració més podeu tenir? Per exemple, ara comenteu aquest acte del, dels Salesians del dia 21. Quin cap on més podeu anar junts? Quina col·laboració més podeu tenir? Bueno, sempre bueno, vam estar a la fira de Juguem. Correcte. Juguem aquí al Nadal. Uh -huh. Nosaltres, si podem, ens oferim. Eh, com abans, eh, com som <fut> sostenibles? Eh, trobar una sostenibilitat a una associació és el més difícil. Eh, gràcies a empreses, empreses i donatius particulars, eh, anem tirant. Però som tots voluntaris, aquí no som... Eh, diferent que Pallapupes, que són ja porten 12 anys treballant a Barcelona, sobretot a Sant Joan de Déu, nosaltres més a, a l'Hospital del Vall d'Hebron que, que ells al Val de, de, a Sant Joan de Déu, i bueno, som totalment diferent a ells, no? som més altruistes nosaltres una miqueta. Uh, Diego, explica'ns una mica la reacció de, de sobretot, sobretot nens i nenes, quan aneu vosaltres allà uh, a felicitar-los o que, bueno. que, que, a vegades deu ser una sorpresa que fins i tot potser la reacció no és la que us pareu perquè estan com sorpresos, no? Jo crec que tothom es sorprèn. Una visita nostra... A veure, nosaltres arribem a l'habitació, a consultes externes, potser vaig fent globus o un parell d'animadors, portem també a Magí Bertus, Magí Ruiz o Manu Magí Llari, eh, i fem màgia, portem disfressos, la gent, els pares, flipen, perquè flipen. No sé si es posen més contents els pares o els fills. A mi m'han trucat de, de la, la plaça Leo Messi, ven, ven, veniu, veniu a l'habitació, veniu a l'habitació. Jo, corrents, corrents, arribo a l'habitació i un nen de, de dos mesos, no? I què fas jo aquí, no? I és, és per al pare, per al pare, no? I, bueno, nosaltres, la nostra missió és donar un, un missatge d'optimisme. D'optimisme, de positivisme i d'il·lusió i, i com portem colors, portem disfresses i portem màgia, que als nens li agrada molt la màgia, eh, jo crec que això és molt bonic tot. I amb això ja, em per ri INRI, nosaltres, per diferenciar-nos de, de tota la resta d'associacions, d'animacions, fent això de la TV Box, portar una caixa regal el dia del seu aniversari, portem 40 caixes ja des de setembre, i la rebuda ha sigut eh, magnífica sigut magnífica tant dels usuaris com de la gent que treballa allà, que fan de una miqueta de còmplices, eh, i bueno, molt, molt bonic, molt agraït de tot, la veritat. M'imagino que us deu faltar molta gent no? per anar a visitar, sí. hi ha molta gent que necessita sí, jo... aquest somriure, no? Sí, una crida, una crida a qualsevol. A mi m'agradaria ser el pont, el pont de gent que vulgui fer alguna cosa amb aquest, eh, amb aquest àmbit i oferir-nos a, a tothom que ho necessiti. Uh, Toni, tu que de Egara Cops Walkers, sí. uh, no sé si aquest cap de setmana tens previst intentar participar a la mitja marató o esteu tots ocupats uh, regulant trànsit i vetllant sí. per la seguretat? Doncs sí, hi han alguns companys que tenen lliure i que sí que podran gaudir d'aquesta gran festa que tenim el, dia, el diumenge, a dia 22, de la mitja marató, però malauradament, que sí, que sí, el 80% de la plantilla estem treballant. Bé, bueno, malauradament no, no, afortunadament. <laughs> per la resta de la ciutat, però podeu dir d'una bona seguretat. Però sí que participeu, com deies, a la, a la Intermonoxfam de, de l'abril, no? Aquí sí. Que... sí. Farem. A l'abril tenim dos equips, aquest any, com a novetat. A l'abril la, correm a, la, a Girona i al juny caminem a Madrid. Al juny camineu a Madrid. O sigui, primer la feu corrent i després la feu... Caminant. La feu caminant. Tu, Diego, t'apuntes a la mitja marató? Bueno, caminar bueno, a Madrid. a Madrid. <laughs> no, sí, jo m'apunto. Vull voluntari jo sempre. Menys la mili... Pots, jo... pots, anar també dispersat de... De Felip Mundi. De Felip Mundi. bueno, també ho faré. Si una, eh? una, bona animació. Sí. Bueno, la nostra associació ha participat eh, tres anys ja a, la, a una cursa que fa al desembre al Montjuïc mm. i van portar 150 disfressats eh, i van guanyar els tres premis seguits. Molt bé, nois, els que ens indiquen amb aquesta música que hem de marxar, gràcies als dos. Uh, també feliciteu el, el Manel Meléndez, que és el que ha fet totes les fotografies. Felicitat està. Uh, ens retrobarem l'any vinent, aviam com què passa en aquest calendari del 2018. Sorpresa. D'acord? Pues doncs vinga, Toni Villar i Diego Fernández, gràcies i fins la propera. Gràcies a tu. I a vosaltres ens trobem la setmana vinent parlant justament de la mitja marató i ho farem amb en Jaume Leiva. Que tingueu bona setmana. Adéu-siau.